Hola, bon dia. Soc Joan Saet, de Llum i Taller, i avui us vull presentar uns aperitius de festes. Bueno, doncs passarem per començar a preparar les receptes. Agafarem el lluç, farem uns daus, disposarem a la bandeja del forn, ara agafem la crema de llet i les gambes, posarem les gambes al fons del pot de la Turmix, omplirem amb la crema de llet, amb una mica de sal, li passarem la Turmix perquè es quedi una salsa en la que trobem els trossets de les gambes. Com podeu veure, es veuen a trossos les gambes. Li tirem per sobre i ara posarem al forn durant uns 15 minuts a 200 graus. Ara el deixem aquí i passarem a preparar una altra recepta. Ara anirem pel bacallà, que com hem parlat abans, el bacallà el tallarem. També farem uns daus amb una miqueta d'oli d'oliva, però després també li farem una reducció de la crema de llet. Un tret de sal. Veieu? Va fent poc a poc el bacallà. Aquestes són les patates fetes al forn, on disposarem el tall de bacallà. I ja retirem del foc el bacallà. Ara, per sobre, una miqueta. Ara, amb el ratllador, li tirem una miqueta de la xocolata especiada. I ara ja passaria a posar-lo al plat. Com podeu veure, ara ja han passat el temps i tenim el lluç amb la crema de gambes preparat. Queda totalment impregnada de la crema. Ara passarem per saltejar els espàrrecs. Ara els deixarem aquí tapats i en uns minutets el tindrem a punt. Mentrestant, podíem anar preparant el que és la tartaleta de vedella, amb bolets, que com veureu és una coseta molt senzilla i com que és típic també molt de menjar el tall de vedella, jo aquí he preparat una vedella amb bolets totalment en una peça en la que la salsa de la vedella li passa pel Turmix, perquè quedi amb aquesta textura de trossejat de bolets. Per què l'he fet així? Perquè al posar-lo en una tartaleta m'anirà molt bé fer això, omplir d'una miqueta d'aquesta salsa en el fons per a fer aquí una petita rosa de vedella. I la presentem. Podeu veure, els espàrrecs se van coent. En el moment que evapori l'aigua, aquests espàrrecs ja estaran prou cuits. Passarem a preparar també els burgers. Com hem parlat abans, jo faig servir els burgers a partir de botifarres, de carn de botifarra, sempre perquè ja venen preparades d'una manera que és prou bona. Per exemple, aquesta, que és de trompetes de la mort, doncs queda molt bé combinada amb el raïm, amb el formatge. Llavors, veu, jo faig aquestes petites hamburgueses a partir així, de pilotetes, aixafem una miqueta, amb el mascarpone untarem els panets. Els obrim per la meitat i ja els podem tirar. I aquesta altra, la de xocolata, com podeu veure, té trossets de xocolata entremig de la carn. Untarem el pa amb el formatge, mascarpone,
Así posem. Tallarem el raïm, laminarem, rodanxetes finetes. I aquí tenim un mini burger. Farem i els tallarem per la meitat. I farem un rotllo amb ells i el llenguat. Ara els posarem amb aquest mollo de forn. Salsa verda, vi blanc, sal i llimona. Salsa verda és oli i julivert. Una miqueta de vi. Tirarem un raig de llimona. Ara posem a forn a 200 graus, també 10 minutets. Farem iogurt i cogombra. Portarà aquest toc salat combinat amb el dolç de la galeta de macaró, que és dolça. Aquí veureu que experimenten una cosa bastant interessant. Ara posem la mini burger. Ja han transcurrit els minuts que els ossets aquest de llenguat amb espàrrecs i els tenim a punt. Aquí al mig. Moltes gràcies, bon Nadal i bon profit. Oh,